Caccia! La cosa millor, quan el pacient es va despertar, el seu esquelet ja no hi era i del doctor no se'n va sentir a parlar mai més. Ai, en fi, així vaig perdre la meva llicència mèdica. Ha! Arquímedes! No! És brut aquí dins. Ocells. D'això, molts cors no poden suportar aquest voltatge. Però estic força segur que el teu... I aquest soroll? El soroll del progrés, amic meu. Vaja. Més tard. Per on anàvem? Endunyem així? Vinga! Vinga! Oh, fa patxoca! Ja n'hi rebé. Cal que estigui despert per això. Bé, no. Però mentre ho estiguis, podries obrir la caixa toràcica? No puc encaixar! Oh, no siguis criatura! Tornen a créixer! No és pas veritat. I ara què toca? Ara? Anem a practicar medicina. Això fa